Hola de nou, anem a continuar amb la introducció de dades de l'edifici. Si recordem, teníem aquest edifici d'aquí, unes llàceres penjades al forjat de sostre planta baixa, que seria aquest d'aquí, i després també les altres eren vigues planes. D'acord? Fixeu-vos que no introduïs sabates, anem ara a introduir les sabates. Per això, bé, a l'entrada de vigues hem de baixar cap a vegetat, de tot, fixeu-vos que aquí surt 0, fonamentació, i ara anirem a fonamentació, elements de fonamentació, 9, i anem a fer elements d'un sol pilar que siguin sabates de formigó armat. Si fem acceptar, fixeu-vos com se mou, ara aquí serà una sabata centrada. Aquí, una sabata centrada, anem a fer primer sabates que siguin quadrades i centrades en tots els elements del mig. Així, així i així. Ara, aquí hem de posar, fixar-vos en el cursor, que així seria una sabata centrada i així la feim de cantonada. Aquí la farem de mitjanera, de mitjanera, de mitjanera. Si un s'equivoca, control Z i corregeix. Eh? Així. I així, a poc, podem introduir tota la fermentació, tenint en compte que aquí, bé, estem fent que unes sabates siguin de cantonada, unes altres siguin de mitjanera, i així ho tenim tot introduït. D'acord? Clar, les sabates no poden estar així amollades, sinó que haurem de fer fonamentació, vigues centradores i de fermat. Entrar a viga, fixeu-vos que això dirà C1, en principi, a les vigues de, per fermar, les riostres, d'acord? I les vigues centradores, les que regulen un moment flector per les sabates que estan, el pilar està excèntric, que arriba una cantonada, la diferenciarà. I la diferenciarà tot sol. Llavors, nosaltres posem aquestes, després C ja quan dimensiona posarà les correctes. Llavors, anem a fer una que vagi d'aquí fins aquí i directament, fixeu-vos que ja les fa totes, així i així. Fixeu-vos que hi ha dos tipus diferents. Aquí ens han dibuixat un moment flector negatiu de color rosa, que vol dir que això d'aquí és una viga centradora. En canvi, aquesta viga d'aquí, que no surt al moment rosa, vol dir que és una viga, una riostra. En principi, totes les sabates han d'estar agafades en dues direccions. Ja poden fer, per exemple, aquí i aquí. D'aquí a aquí. Totes han d'estar agafades en dues direccions. En funció de com fos la llup, com fossin diferents elements, podríem posar diferents. I també coneguem, com si hi hagués un forjat sanitari que s'ha de recolzar damunt d'aquestes riostres, doncs també hauríem de posar-ho d'aquella manera. De moment, l'únic que farem serà sempre assegurar-nos que tota sabata està agafada en dues direccions. Així. I ara, per exemple, aquesta d'aquí l'hem de posar i aquesta d'aquí també. Sobretot és molt important no deixar cap viga, cap sabata de mitjanera o de cantonada sense la corresponent viga centradora. Això sí funcionaria. Bueno, no, aquesta està només agafada en una direcció, l'agafarem a les dues. Aquí hem deixat això obert perquè potser volem tenir una llum, potser aquí s'ha de fer una altra cosa, el forat de l'ascensor, o alguna cosa que requereixi un forat un poc més gran que estrictament això. Si no, se podria tancar sense cap problema. Bé, així ja hem ficat la sabata. Ara el que farem serà calcular. D'acord? Ara, per calcular, venim a calcular, inclòs fonamentació. I ho posam en marxa i ara bé, aturaré un poquet de gravar i quan hagi acabat seguirà. Bé, ja acabat, i fixeu-vos que ja les sabates han sortit, totes dimensionades, podríem unificar si volguessin que fossin algunes més similars que altres, o que fossin iguals, així és tal qual el dimensionament estricte. I les vigues centradores també surten, aquesta seria la BCT tipus 2, la tipus 2, la tipus 2, en canvi aquí la tipus 1 perquè reben menys pes aquests pilars d'aquí perquè tenen una planta menys. Ara si volem mirar com tenim l'edifici, fixeu-vos aquí en la visió 3D que ja tenim un edifici més o menys sencer, simplificat, sense forats d'escales. Bé, si volem veure els resultats, hem d'anar
aquí a resultats, i aquí tenim la fonamentació, i podem pujar per aquí per les plantes. Això és l'armadura de negatius del forjat 1, l'armadura de negatius del forjat 2 i d'altres. Fixeu-vos que aquí surt una errada. Surt en vermell, això surt una errada. Sempre que vulgueu veure l'armat d'una viga, senzillament heu de venir. Això seria per veure l'armat dels pilars i permetràs consultar els armats, els errors i els esforços, així com les armadures, d'acord? I aquí això seria per editar vigues. Anem a editar vigues, venim, per exemple, en aquesta d'aquí, i fixeu-vos, això és doncs, grup 3, el grup 3 és el forjat de dalt de tot, en el nostre cas, i aquí veurem l'esforç, aquesta viga d'aquí, per exemple, que també aquí té una rada. Fixeu-vos que els armats són un poc complicats. Eh? 3 del 10, mireu aquí, 3 del 10, 2 del 10 més 2 del 12. Hi ha negatius també, 3 del 10, 3 del 12, 3 del 12. Són armats un poc complicats que probablement haurien de retocar les armadures per simplificar. Potser se podria dir que com a armadura principal no fessin servir armadures del 10, només del 12 i no simplificaria bastant els esquemes d'armat. En qualsevol cas, fixeu-vos que aquí podem veure la llei de moments i entendre com funciona l'armat. Fixeu-vos que aquí hi ha un moment positiu, per tant aquí tenim la base i un reforç que teniu aquí per cobrir aquest moment positiu de 96,11 km per metre. Aquí teniu un moment negatiu, sempre als intermitjos teniu un moment negatiu, aquest seria el moment negatiu més gran. Això és a la planta... Sí. Això és a la planta... al grup 3, per tant, a la planta de dalt. I teniu 4 del 16 i 2 del 12. Aquesta armadura 3 del 10 o 2 del 10. Aquesta armadura 3 del 10 d'aquí és l'armadura base, que està solapada al moment de màxim negatiu. Aquests reforços són un poc complicats, igual se podrien simplificar. Si voleu mirar aquí també positiu, negatiu, positiu, negatiu, petitet. Si volguéssim mirar a l'altra direcció, o no, al TEAN, aquí teniu la idea de TEANs, fixeu-vos, això seria el TEAN màxim, aquesta llàcera per aquí té 7 cercos de Fi 6 més una branca de Fi 6 cada 13. En canvi, la zona central seria un cerco o un estrep d'armadura del 6 més una branca del 6 cada 17. Aquí cada 13 perquè és més gran el TEAN en aquest costat, 131 kN, que l'altre costat, que és 94, i per tant aquí el separa un poquet més. Si mireu com ha fet l'armadura TEAN, l'ha fet així. Un estrep, aquí anclat, i una branca intermitja, aquestes branques són un poc complicades de col·locar, però se poden fer servir perfectament. Això ho podem centrar una altra vegada, i aquí fixeu-vos que està molt bé perquè en vermell surt l'àrea necessària, a positius, aquesta àrea d'aquí, la de negatius, aquesta d'aquí, positius, negatius, i en verd l'àrea disposada, d'acord? Fixeu-vos que sempre va un poc per damunt. Bé, i aquí podem amagar la llei de TEANs. Si vos interessa estudiar una llàcera en concret i la voleu treure a un altre programa de CAD, doncs podeu imprimir la vista actual. Aneu aquí i l'idea és que us faci un fitxer, per exemple, DWY. I després ho podeu obrir amb un programa tipus DraftSight o tipus AutoCAD per acabar d'editar. D'acord? I podeu treure la vista. Ui, ara he fet acceptar i volia fer cancel·lar. Bé, ara estarà... ho ha gravat. Fixeu-vos que aquí hi ha un error. No compleix la fletxa activa. Si venim en aquest botonet d'aquí, comprovacions en el punt pèssim, i anem a qualsevol viga, per exemple, en aquesta d'aquí, no es comprovarà per aquesta viga totes les comprovacions que si calculéssim a mà haurien de fer, totes les comprovacions aquí. Si anem a veure les que no s'acompleixen, tindríem aquí. Tenim un error de fletxa activa a partir de l'instant 3 mesos, per la combinació característica.
Fixeu-vos que surt que la fletxa activa és 12,67 mil·límetres i hauria de ser més petita que 11,75. El que passa és que si mireu aquí, és 12,67. Seria aquest valor d'aquí, per infinit, un pocat, vendria un pocat més cap a dalt, i fixeu-vos que hi compta a 28 dies que entra una càrrega, el pes propi de 5 gram. Després posa una càrrega a 90 dies i una altra càrrega a 120 dies. El programa està posant aquí que s'està posant el pes propi dels envans i aquí el del paviment. Per tant, tot aquest pes propi del paviment està perjudicant els envans i per això la fletxa activa surt, que aniria d'aquí fins aquí, sí, és això d'aquí, d'aquí fins aquí, és la fletxa activa i surt que està danyant els envans. El que passa és que no tenim envans, només tenim paviment, és una coberta. Per tant, la càrrega entraria tota junta a la vegada i només després perjudicaria el paviment, perquè el pes del propi paviment, la fletxa instantània i el propi paviment no el perjudica. Per tant, en aquest cas, aquesta rola coberta és un error que poden descartar. Val? Poden venir aquí i dir ocultar incidències perquè és un error aquesta fletxa activa que realment no és real. Bé, aquí podrien retocar armadures si volguéssim, etc. Si tancam aquí, bueno, tenim aquestes serrades, però que són de fletxa activa d'un forjat que és el de dalt que no li afecta. Podrem obre a dades generals, podrien canviar diferents coses. De moment no hem posat acció del vent, si volguéssim posar acció del vent haurien de venir aquí. Si voleu canviar les barres que surten, per exemple, no fer servir armadures del 10 com a armadura principal, podrien venir en aquest menú, fixar-vos que he vingut a Acer, barres de 500S, aquí hi ha un petit menú per posició. Això serien loses en vigues. I poden venir en aquests menús d'aquí. I aquí posaríem quina és l'armadura de muntatge en seccions rectangulars. Aquí no es definiran les armadures. Armadura superior de reforç. Podríem dir, mira, per superior de reforç no me posis armadures del 10. Del 14 tampoc, perquè no se venen. Acceptar. I armadura inferior de reforç també li podrien dir això, ui, per vigues, armadura inferior de reforç, mira, reforç 1 del 10 que no volem armadures del 10, per tant la desactivem i si no se'n van les armadures del 10. Els reforços només seran del lotge. Acceptar. I l'armadura de muntatge, bé, hi ha diferents... Aquí tables d'armats, estem, hi ha disposicions d'armat, aquí també podrien canviar diferents coses. Fem acceptar i terminar. Aquí el tipus d'ambient hem posat 2A, fem acceptar. I ara, si anem a calcular, veurem els nous resultats. Li dono que calcular, hem d'anar per això a entrada de vigues, calcular... sense dimensionar la fonamentació, perquè ara estem mirant les vigues, i ara veurem el càlcul complet. Bé, ja acabat de córrer, només per comparar ràpidament els armats, venim a resultats, anem al pòrtic de dalt de tot, com abans, editar vigues, i per aquí podem veure la viga que teníem abans, i veiem que ara els armats surten un poc més fàcils. Encara no s'està posant de muntatge les armadures del 10, bé, li podrien dir que no les posés més grans les de muntatge, però sí que els reforços ja només surten del 12 o del 16, del 16 o del 12, i surten armats més senzills. Una altra vegada no s'ha complert la fletxa activa, bé, si venim aquí podrem veure que quin és el problema. Bé, 12,59 més petit, hauria de ser més petit que 11,75 i no ho és, però com que no tenim tabics, no tenim envans aquí dalt, no tindrem problemes. Bé, i això és tot de moment.